Aquestes dues peces de ferro que s'anomenen portes formen part de l'art de pesca d'arrossegament. Són les dues peces que arrosseguen pel fons de la mà tenint aquest impacte nociu sobre el medi marí. Jo diria que hi ha dos efectes, dos impactes. Un impacte directe d'un munt del propi fons, un impacte físic, és a dir, i de resuspensió de sediments, del propi almeig, d'aquestes portes que van en contacte amb el fons, que són, unes portes divergents, que són les que mantenen oberta la xarxa. I després hi ha un impacte indirecte que és la captura d'espècies que no són objectiu de la pesquera. Captura, no només aquest moll, aquest lluç, aquest llamba, aquest escaramel·là, que nosaltres volen capturar, o que el pescador vol capturar, sinó també flora i fauna que està sobre aquests fons marins. S'ha passat d'una malla ròmbica de 40 mm a una malla quadrada que és més selectiva. Això que vol dir que deixa passar més els peixos petits i, per tant, des d'aquest punt de vista ha estat una mesura que ha ajudat a millorar una mica l'estat d'explotació, tot i que totes aquestes mesures no basten. A les Balears la pesca d'arrossegament només està permesa a partir dels 40 metres de fondària. Així es protegeixen les praderies de Posidònia. S'ha de dur a terme de dilluns a divendres durant un màxim de 12 hores. A més, els ports s'aturen una vegada a la setmana rotativament per disminuir la pressió pesquera. La potència dels motors està regulada i s'estableix un tipus de malla concret. Nosaltres hem fet un projecte d'utilitzar portes, que és un dels elements de l'ormeig, que no van damunt dels fons, fan feina entre 3 i 9 metres de fons. Per tant, d'aquesta manera, redueixen l'impacte de l'ormeig sobre el fons. A més d'evitar l'impacte directe sobre el fons marí, l'ormeig de pesca ja no és tan feixuc i s'aconsegueix reduir el consum de combustible fins a un 30%.